Les imatges es repeteixen a ciutats de diferents punts dels Estats Units. A Rochester, a l'estat de Nova York, les protestes de nit passada les provocava l'aparició, aquesta setmana, de les imatges de l'arrest de Daniel Prout, un nou cas especialment cruent de violència policial contra un home negre que va succeir el mes de març. El moviment Black Lives Matter i les manifestacions que han pres força des del mes de maig, quan casos com els de Breonna Taylor a Louisville o George Floyd a Minneapolis continuen tenint lloc de costa a costa. It's been a long time coming, but I know a change is gonna come. La divisió nacional que s'hi viu entre aquests manifestants i els cossos policials i els defensors de Donald Trump és cada vegada més palesa als carrers.